Estem tots jugadors molt contents, no? Jo especialment per el retorn. És una pena, no? Que siga per la lesió de Mut i a la Gàbia. Estem eufòrics després del partit, no? Guanyar els 3 primers punts, especialment Ben Brereton, que és anglès, i claro, estem a Mallorca, volia que anàrem al final a Magaluf a fer balconi i frena. Bueno, jo creia, a veure si puc jugar en algun minutet, no? No vinc així a Mallorca a comprar en Saint Maes. Al final sabia que Mandy no jugaria, jo estava fent bé, ja passava de gun aquell. No jugar perquè a Mallorca fan la mallorquina, el cerdo, no se pot arrimar. Estic encantat, no? De jugar, no? En estos companys, me posa cachondo, no? I tot, perquè una ullada a l'esquerra i estic mirant per Cuenca. Mira a la dreta, no? Tinc ahí a Juan Foyt, templat, bon xic, i no li passa ni un. I mira darrere, no? Si vaig a marcar un triple, jo per mi Philip Jorgensen serà el porter Zamora el menys golejat de la lliga. La gent me pregunta, no? Què li he dit a Muriqui, no? Només així, jo màxim respecte al rival, ho sabeu, però m'ha agradat i li dic a este tio, vaig a marcar-lo i li dic, tio, eres más feo que un pecado. Y me vas a comer los huevos por detrás.